Els 14 regidors d'Unió Democràtica de Catalunya al Vallès Oriental estaven convocats aquest divendres a Cardedeu. L'objectiu? Discutir en un ambient distès com encarar la consulta del proper 9 de novembre. Abans del sopar tertúlia, el diputat al Parlament de Catalunya, Joan Recasens, ha exposat el paper d'Unió davant el procés sobiranista. La implicació de Convergència i la implicació d'Unió Democràtica, la implicació de Convergència i Unió amb la consulta és absoluta. O sigui, tant Convergència com Unió i Convergència i Unió volem que els ciutadans de Catalunya votin el dia 9 de novembre. I és d'una manera clara. Des de la formació democristiana han remarcat un compromís ferm amb el dret a decidir. Com a Unió tenim un compromís amb la federació. Per tant, seguirem les pautes marcades per la federació i marcat pel govern. Per tant, Unió no es desviarà en principi del procés i s'arribarà a fer tot el que és l'impossible per poder arribar a poder exercir el vot i exercir el dret a decidir. En quin format? Ja ho veurem. A Cardedeu, el doble sí és la posició defensada per la seva presidenta local. Jo estic a favor de la consulta i a favor del sí sí, no? En Unió Democràtica hi ha gent que està a favor i hi ha gent que no, no? Com molts. Però jo, com aquí a Cardedeu, com a presidenta i com a Carme, estic a favor del dret a decidir i de la independència del sí sí, no? És una cosa que penso que amb la situació que hem arribat, doncs hem arribat. Al sopar hi han assistit 30 dels més de 300 militants que Unió té a la comarca.